a la qual es dona el tret d'eixida a les Festes Majors 2025. Dues setmanes intenses de cultura, música i tradició que arranquem aquest cap de setmana amb el mercat medieval al voltant del castell. Juntament amb ell, correfoc, pregó i orxat amb fartons marquen l'inici d'un programa pensat per a tots els públics. Enguany, les festes arriben amb una il·lusió especial i és que, després de la dana del passat 29 d'octubre, la localitat ha pogut recuperar la totalitat del programa festiu redoblant esforços juntament amb les entitats socials i festives del municipi. Avui ja és el dia en el que anem a donar inici a les nostres festes Majors 2025 amb el pregó. I la veritat és que és un dia molt emotiu, no? I molt emocionant. Vas pel carrer i notes com la gent està en aquestes ganes de que comenci la festa. I bueno, pues així estem ja amb els últims preparatius per a que tot isca perfecte. Després de l'any tan dur que hem passat, que a la qual també ha patit molt, pues, bueno, hem demostrat que som un poble solidari i que tots junts podem superar els entrebancs i les dificultats que sorgeixen, no? Jo crec que això ha fet que estiguem més forts i més units, no? I que, bueno, pues, efectivament, en aquestes festes el que volem demostrar és la solidaritat que el poble d'Alaquàs vol tindre també amb tot el món que en algun moment li ha ajudat, no? I per tant que ens oferim amb els braços oberts per a que ens visiten i gaudisquen amb nosaltres. Jo sempre que tinc oportunitat vull agrair que han redoblat esforços perquè bueno, individualment hem tingut afectació, no? En el tema de la dana, doncs hem tingut una afectació col·lectiva, això és innegable, i paral·lelament han pogut preparar un programa com el que haureu vist, complet i bueno, en una il·lusió desbordada. Com sempre, la música, les grans orquestres i la cavalcada festiva posen ritme i color a unes jornades en les quals el carrer és el gran protagonista. Concursos de paelles, moros i cristians, espectacles infantils i molta pólvora completen un calendari que es prolongarà fins al 14 de setembre. Bàsicament són que concentrem un poc més, perquè les festes són un poc més curtes, més d'un centenar d'activitats en aquest període de festes, i una de les claus és que per a que tot el món gaudisca és la seguretat. No? Hem apostat molt per reforçar el que és la seguretat en coordinació amb Policia Nacional, amb la subdelegació del govern, i per a que així tot el món pugui gaudir amb molta tranquil·litat. Hem incrementat les activitats infantils també gràcies a una campanya de col·laboració que ha fet el Ministeri d'Infància i Adolescència als municipis afectats per la dana. Creguem que és important que des del punt de vista, des dels ulls de la infància, retornem a la normalitat, tinguem festa, puguem riure, xuar, i en el tema de seguretat hem traslladat una de les activitats al recinte del Terç, que és el que actualment tenim millor preparat i que genera menys molèsties també a la població, i la panorama que hem escoltat a la gent del poble, que l'any passat ens deia que per favor fora en cap de setmana perquè n'hi havia gent que no havia pogut gaudir-la l'any passat i l'hem traslladat al cap de setmana. Tradició i devoció s'ajunten en unes festes que retornen la il·lusió als carrers d'Alaquàs i que conviden a veïns i visitants a compartir tradició i alegria.